Ho ha anunciat fa uns minuts el president de la Generalitat a la roda de premsa posterior al Consell de Govern. La reforma de l'impost de successions, que a més fa coincidir amb la celebració demà dels seus 100 dies al govern. Al Palau de la Generalitat tenim Lluís Falgàs. Lluís Falgàs, no és una supressió, però gairebé. Bé, sí, hola, molt bona tarda. Catalunya no pot suprimir del tot l'impost de successions perquè, com se sap, és una normativa estatal. Però mitjançant bonificacions, el Govern de Catalunya, el Consell Executiu ha aprovat avui que hi haurà una supressió d'un 99%. Un 99%, que això equival a dir que els que rebin herències hauran de pagar molt pocs diners. Es vol equiparar aquesta bonificació a les comunitats autònomes de Madrid i València. Artur Mas, el president de la Generalitat, ha fet aquest anunci avui en conferència de premsa i ha dit que volia, per crear confiança a la ciutadania, complir els seus compromisos electorals amb aquesta supressió. Ho fem amb efectes 1 de gener del 2011, amb una bonificació del 99%, és la més alta que hi ha a l'estat espanyol. Amb això ens situem millor que Madrid i millor que el País Valencià. Una família que se n'ha vingut, que ha patit la defunció de 3 familiars del mateix nucli en 5 anys. I ha pagat 3 vegades impost de successions per uns béns, per uns mateixos béns. És un dels casos que fa més de 2 anys denuncien des de la plataforma No a l'impost de successions. El Jordi Bonet n'és el portaveu i avui ha rebut amb satisfacció l'anunci del govern. L'impost de successions suposava, segons ens explica el Jordi, un greuge comparatiu i un abús fiscal respecte als ciutadans d'altres comunitats autònomes. Per això creuen que la rebaixa a la mínima expressió d'aquest impost era imprescindible. No la van abordar en el moment de bonança. Llavors, vull dir, sé que el moment és dolent, però la veritat és que nosaltres des de l'associació creiem que amb aquest impost s'ha d'acabar d'una manera o altra. Durant tot aquest temps, la plataforma ha recollit més de 15.000 signatures que de moment quedaran guardades a un calaix.